el tòpic del meu doctorat era biologia molecular en plantes. I jo no volia anar cap allà. És a dir, la meva vida ha sigut a vegades un compendi de decisions, no decisions, o deixar-se fluir. Però m'ha anat molt bé perquè vaig acabar sent l'únic bioinformàtic del centre d'investigació de plantes, amb el qual em vaig especialitzar moltíssim. Moltíssima gent em venia a preguntar, no era un gurú ni... Bueno, però al final ets l'únic que tenia uns coneixements sobre això. Correcte. Per tant, em va servir per anar aprenent tecnològicament el món de la bioinformàtica, que m'apassionava. Un cop vaig entrar allà a Biotech, jo ja sabia que volia ser bioinformàtic. Sí, com encares aquest petit canvi, no? No és un gran gir, no? Però com passes? Déu-n'hi-do, no? No és un mal gir, és a dir, si més no, penseu que d'això estem parlant fa 15 anys. Ja, clar. Que no estava tan instaurat com ara, potser, no? Clar, la bioinformàtica en aquell moment... Començava, aquí a Espanya començava. De fet, ara no t'ho sé assegurar, però crec que el màster que jo vaig fer de bioinformàtica crec que va ser el primer que es feia a Espanya, a la Pompeu. I crec que era la primera, segona promoció, és a dir, bastant incipient. Però al final va ser bastant orgànic. Jo de petit també era molt friqui dels ordinadors. Amb 10 anys, per dir-ho, abans no existien, però quan van començar a existir em vaig posar molt pesat fins que a casa va aparèixer un ordinador i de ben petit els desmuntava, els hi canviava el software, saps? Vull dir... Una mica enginyer. M'agradava, no? M'agradava toquitejar i entendre les coses, sobretot m'encantava espatllar-les i haver-les d'arreglar. No, era molt estrany. Que xulo. Bueno, però un petit repte, no? Potser que al final la teva vida potser que va sent repte i tu ja vas ser, des que eres un nen ja estaves ja proposant-te noves coses. I així resumidament una mica, quin tipus d'anàlisis o què feies amb els melons? És això, entendre de forma molecular, és a dir, via expressió de gens, si podíem o no toquitejar els gens per canviar les formes dels melons. Darrere de tot això hi havia l'IRTA, hi havia promocionat per semilles fitó, hi havia un interès comercial, tot això ho entenc ara, en el seu moment ni ho entenia, hi havia un interès comercial en poder modificar la forma i la mida i també les composicions organolèptiques dels melons, per tant jo vaig començar aquestes eines o aquestes primeres investigacions per poder millorar genèticament els melons. Llavors, en aquest moment no hi havia com aquest contacte, perquè dius tot això ho sé ara, però no hi havia un contacte amb aquests fins comercials, era una investigació purament acadèmica. Una investigació pura i dura. Qui tenia aquests contactes era la meva directora de tesi. I tu allà no vas veure ni un duro. No, allà no vas veure ni un duro, No. Allà tenia això, la FPI i la FPU. Exacte. Beca bàsica i ja està, Bueno, llavors, clar, en aquests primers moments de la teva vida, no? Estàs en un món acadèmic. Purament. Clar, i quin és el teu primer contacte, la teva primer desamor, potser, o què és el que t'agrada, o quines són les teves sensacions en aquell moment? La ciència no és trivial, no és fàcil. És a dir, hi ha una sobresaturació de doctorants, ¿vale? Avui en dia segueix sent igual. És apassionant, és increïble, investigar és espectacular, però el filtre és molt bèstia. És a dir, has de publicar molt bé, has de tindre la sort de triar bons grups en els que entres i no sempre ho saps, no? Et pots enamorar d'un projecte i dir que interessant i potser no és el millor grup de recerca per després aconseguir unes beques de postdoc, no? Per tant, a la que comences tot és molt il·lusionant, estàs la primera feina al final, és la teva primera feina pagada, que a sobre estàs investigant, a sobre publicaràs, és superinteressant, tens flexibilitat, fins que realment et dones compte que el filtre és molt bèstia, que potser el que vas triar, el que es va passar, el que vaig triar no em duia cap a un postdoc de forma fàcil, saps? Jo hagués volgut fer oncologia, que sí que els filtres són més simples, en el sentit que hi ha més oportunitats de postdoc, no? Sense més, veus aquests filtres, veia els postdocs sortir del país, tornar a sortir, amb, jo què sé, 27, 28, 30 anys, sense establir-se, i pensava, uau, i aquests són els que després han de ser jefes, no? O sigui, a la que vaig entendre tota l'estructura, com funciona la roda, així una mica... Correcte. És una mica pervers, en el sentit de tot molt competitiu, a la vegada col·laboratiu, però una competència interna espectacular. Sense més, a la que vaig entendre l'estructura vaig dir, jo aquí no... Llavors, això primer potser és la teva porta d'entrada cap al món de la innovació, o quan tu t'adones d'això, com actues, no? Perquè vull dir, adonar-te'n està molt bé, però has d'actuar en conseqüència, no? A la que me n'adono d'això, el que faig és saltar.
De la roda. Salto de la roda, dic, bueno, tampoc arribarem a gran puesto, no? Que potser després, és a dir, jo a vegades prenc decisions una mica impulsivament, potser després, si hagués seguit, hagués fet un bon postdoc i hagués pogut ser grup líder d'algun centre, però bueno, com que ja la línia no m'agradava, vaig dir, la canvio, i això ho he fet diverses vegades. Aquesta línia no m'acaba de... Clar que I llavors cap a quina línia vas? Llavors me'n vaig a Madrid a aixecar una startup. Així directe? O tu ja venies d'una experiència prèvia? No, o sigui, jo se'm gira una mica el cap, vale? Sí, Saltar d'un doctorat no és fàcil, jo no vaig acabar la tesi. No vas acabar la tesi? Vaig marxar mig any abans, un any abans. Això vol dir que realment tenies clar que no era el teu lloc. Tenia clar que no era la meva posició, sense més, saps? Em vaig plantejar tornar a començar una altra. Ostres. Vale? Però bueno, llavors la vida em va portar, vaig fer una parella, li vaig dir, anem a Madrid a buscar oportunitats. Així bastant random, totalment. Yeah. Per què Madrid? No ho sé. Per què així a pelo? No ho sé, saps? A l'aventura. A l'aventura. Vam anar a Madrid, ella i jo, els dos sense feina i tal, i allà doncs, vaig començar a buscar, tenint la sort de que em va sortir aquesta opció d'aixecar una startup que tot just començava. Què vol dir aixecar una startup? Ser el primer treballador. El primer treballador? Això vol dir ser el primer treballador, el qual implica estar en tot, el que són els inicis d'una startup. En aquest cas, hi ha una startup superinteressant de biologia computacional. Aquestes les d'Acide? No, aquesta és prèvia. És abans d'aquesta? Sí, es deia Plebioti. Aquesta no era meva, aquesta jo era un treballador. Fèiem biologia computacional, és a dir, disseny de fàrmacs a través de computació. Jo venia del món de la bioinformàtica, tot i que estàvem en projectes en plantes. Al final del meu doctorat era purament bioinformàtic, havia estat al PRBB amb boníssims bioinformàtics, saps? I això, el projecte em va encantar. Vaig saltar allà, i llavors aquest va ser el primer pas una mica cap a la innovació, no? Començar tota la part científica, tota la part de desenvolupament de negoci, tot. És que recordo estar llegint contractes de transferència tecnològica. I què? No en tenia res. Clar, normal, no? I a més, els jefes de la startup no estaven full time. És a dir, era una startup que vam muntar a partir d'una patent d'un tio que venia dels Estats Units, una patent d'un tio que es dedicava a la telefonia mòbil, Va fer una patent amb el 5G, uns algoritmes, etc. no sé què, i nosaltres els aplicàvem al disseny de fàrmacs, però ells no estaven. Per tant, estava jo sol, ante todo, saps? Tu eres una mica qui estava realment allà a la cara, no? Molt bèstia, establint col·laboracions amb les unis, muntant una mica de zero, sempre a la part més tecnològica, que en aquell moment encara ni es venia. Però, bueno, sí, el logo, vaig fer tot, la web. Tu ets una persona que ja t'agrada establir aquests contactes, estar una mica al meollo i al peu del canó. M'encanta, m'encanta. Si no, m'avorreixo. Ja us ho explicaré, si voleu, una mica més tard. Els últims anys que vaig estar a multinacional farmacèutica, al final m'avorria. Sí, perquè tu volies el pum, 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 però pum, pum. M'agrada les interaccions, la diferència, que cada dia sigui una mica diferent. Llavors, potser és una mica amb aquesta primera startup on tu hi ets, que neix una mica aquesta vocació de crear la teva pròpia? Sí, és així. De fet, aquella va passar una cosa superxula. Estava finançada per Telefònica, Ostres! Tenien 1 milió d'euros de finançament a Telefònica, que és el que et dic, fa 15-16 anys, 1 milió... Diners, poca broma. Ara no en serien 25, però bueno, poca broma, però bueno, va passar el que passa en moltes startups, i és que van implosionar des de dins. Què vol dir això? Això vol dir socis cabrejats, això vol dir lluites d'egos entre els socis, que tu no estàs, que tu no sé què, que tu m'has dit això, què tal. Vaig veure uns mails creuats. I tu estaves allà al mig. Jo estava al mig. Tu estaves al mig una mica mantenint tot això consolidat, no? Jo estava flipant, en plan, què està passant? Llavors va implosionar absolutament des de dins, un va marxar, l'altre va dir que ho deixava, saps? Vull dir, van passar coses rares. Fins al punt, i aquest és un punt també d'aquests saps? Diferenciar de la meva vida, i em van dir, doncs lidera-la tu. Ara, lidera-la tu, saps? El que jo ja feia per dir, però bueno, ells estaven allà, la part d'estratègia, no? Em van dir, doncs ara la portes absolutament tu, fes-te el CEO, i aleshores no sabia negociar tan bé, però segurament hagués pogut tenir accions d'aquella empresa. Però em vaig acollonir. I vas dir que no? I vaig dir que no. Em vaig acollonir i vaig dir, però clar, acabava d'implosionar, tota la mínima estructura s'havia anat a pique, saps? Allò era un mal rotllo per totes bandes, i vaig dir, això no ho veig clar, saps? Error.
Ara, error perquè era una molt bona empresa, saps? I amb coneixements i vull dir, tenien un bon I+D per desenvolupar, però bueno.